Anem al punt 6 del temari, anem a treballar el punt mitjà d'un segment. Ho farem primer amb lletres i després ho farem amb un exemple numèric. Comencem amb lletres, suposem que tenim un punt A de coordenades A sub 1 i A sub 2 i un punt B de coordenades B sub 1 i B sub 2 i ens demanen les coordenades del punt que es troba al mig d'aquest segment, que podem dir que val XY. Amb els coneixements que nosaltres tenim ja podríem resoldre aquest problema, perquè si us fixeu el vector AM serà equivalent al vector MB i això ens podria permetre calcular quines són les seves components. Anem a fer-ho. Aquí ho teniu, vector AM equivalent al vector MB, tenen la mateixa direcció, el mateix sentit i el mateix mòdul. Calculem el vector AM, que seria X menys A sub 1 i Y menys A sub 2. I calculem el vector MB, que seria B sub 1 menys X, extrem menys origen, i B sub 2 menys Y. Molt bé, com que els vectors són equivalents, podem igualar les seves components. Aquí ho teniu igualat. I ara el que fem és igualar component per component. X menys A sub 1 hauria de ser igual a B sub 1 menys X. Aquí ho teniu. I Y menys A sub 2 hauria de ser igual a B sub 2 menys Y. Molt bé, anem a calcular quan val la X en aquest cas. Aquesta X negativa passa positiva a l'altre cantó, sumem X als dos costats, i aquest A sub 1 passaria positiu a la dreta, o sumaríem A sub 1 als dos costats. De manera que ens quedaria 2 vegades X és igual a A sub 1 més B sub 1. Llavors aquest 2 que està multiplicant passa dividint, o el que és el mateix, dividim entre 2 als dos costats de la igualtat, i ens quedaria que X és igual a A sub 1 més B sub 1 partit per 2. És a dir, que si volem calcular la coordenada X del nostre punt mig, l'únic que hem de fer és sumar aquesta més aquesta i dividir-la per 2. El mateix ens passa amb la component Y. Si igualem component Y amb component Y, tindríem la mateixa situació. Això passaria positiu i això també passaria positiu. Ens quedaria 2Y és igual a A sub 2 més B sub 2. El 2 passa dividint, o dividim entre 2 als dos costats de la igualtat, i obtenim la mateixa expressió, que Y és igual a la suma de A sub 2 més B sub 2 partit per 2. Per tant, calcular el punt mig d'un segment és molt fàcil. Agafem aquesta component X més aquesta component X i dividim entre 2, i aquesta component Y i aquesta component Y i dividim entre 2. Molt bé. Anem a fer un exemple. Ens donen dos punts, punt A, menys 3, 4, punt B, 5, 6. Ens diu utilitza dos mètodes per calcular el punt mitjà. Doncs ho farem de les dues maneres. Aquí teniu la situació, el punt A, menys 3, 4, el punt B, 5, 6, i ens demanen les coordenades del punt mig. Ho farem amb vectors i ho farem tirant de fórmula. Fem vectors primer, el vector AM i el vector MB serien equivalents. Aquí ho teniu. Calculem les components dels vectors, seria X menys 3, és a dir, X més 3, i menys 4 per al primer vector, i pel segon vector, fent extrem menys origen, 5 menys X i 6 menys Y. Aquí ho teniu, d'acord? Com que són vectors equivalents, igualen les components, X més 3 i menys 4 hauria de ser igual a 5 menys X, 6 menys Y, i treballem component per component. Igualem les components X més 3 hauria de ser igual a 5 menys X, passem això a l'altre cantó positiu i això a aquest cantó negatiu, ens quedaria 2X igual a 2, i per tant la X valdria 1, d'acord? Fem el mateix amb la component Y menys 4 hauria de ser igual a 6 menys Y, això passa positiu i això passa positiu també, de manera que ens quedaria 2Y igual a 10, i per tant la Y seria 10 partit per 2, que serien 5, d'acord? És a dir, hem trobat les coordenades del punt mig tirant de vectors equivalents. Geomètricament, gràficament, com que ho havíem fet tirant de GeoGebra, doncs ja podíem veure que la solució seria el punt 1, 5, per tant, seria correcte. Que ens demanen una segona forma de fer-ho, tirem de fórmula, molt més ràpid, d'acord? Per calcular el punt mitjà, recordeu que hem de fer aquesta component més aquesta component i dividit entre 2, i aquesta component més aquesta component i dividit entre 2. Per tant, seria 5 menys 3 dividit entre 2, que val 1, i 6 més 4 dividit entre 2, que val 5. Per tant, les coordenades del punt D directament, del punt mitjà, perdó, ja podem dir que són 1, 5. Doncs fins aquí com trobar el punt mitjà d'un segment. Al proper punt del temari el que farem serà treballar vectors amb la mateixa direcció.